La polèmica per la intervenció a la Creu de Terme de la Galera continua oberta. La Comissió Cívica de Patrimoni assegura que la modificació que s'hi va fer és totalment desafortunada i no compleix les directrius marcades per la llei. Les Creus de Terme estan declarades com un bé d'interès nacional i això suposa que per fer qualsevol acció de millora s'ha de comptar amb el permís de la Comissió de Patrimoni de les Terres de l'Ebre del Departament de Cultura. Per aquest motiu reclamen que les institucions competents prenguin les determinacions oportunes i retornen el valor original al monument. L'opció que se va dur a terme, l'actuació que es va dur a terme a la Galera, era col·locar un element metàl·lic horitzontal de metro i mig i a la part superior col·locar el mateix element metàl·lic soldat d'un mig metre. Clar, llavors utilitzaven el fust del pilar per fer la creu. Se diu Creu de Terme, però no és una creu. De manera que l'actuació entenem que és molt desafortunada. Des de la comissió no diem que no es puguin actuar, no diem que no es pugui fer res, però ja s'han de seguir doncs, unes directrius. Escolta, sent la Galera un lloc on hi ha la ceràmica que hi ha, on hi ha la fira que hi ha el treball que hi ha, doncs hagués estat molt bé que al damunt del pilar haguéssim col·locat un element de ceràmica, un element neutre que recordés la Creu de Terme que hi havia.